Doncs bé, una altra càpsula de virus popular. N'hem fet tantes que ja no sé quantes en portem, però avui jugarem. Avui jugarem i ens ho passarem molt bé. I parlarem de jocs, i parlarem de vida, perquè al final jugar també és la vida, no? I tenim amb nosaltres a l'altre cantó de la fibra òptica, o vés a saber si és del satèl·lit o del mòbil, o vés a saber qui tenim a l'altre cantó de què, tenim el Víctor Baroja ben lliure. El Víctor Baroja el podria presentar com moltes coses, però primer de tot és amic meu, i això ja no és garantia de res, però sí que farà que l'entrevista sigui més fàcil. És una de les persones que he compartit cultura popular, associacionisme, i hem fet coses a la vida des de fa potser uns 30 anys. Ens ha portat a anar-nos trobant en diferents escenaris i anar fent coses junts. Ell és un amant dels jocs, i dels jocs tradicionals, i de l'esport o del deport. Després ens ho explicarà, això, perquè jo no ho he entès gaire bé, això de l'esport i el deport. I, sobretot, doncs, també és president de la Federació Catalana de Jocs, Esports i Deports Tradicionals, està a la Companyia Anònima de Jocs i és membre de la gent que tira endavant el Llocus, el campus d'estiu dedicat al joc, per dir-ho d'alguna manera. Víctor, bon dia o bona nit, perquè no sabem mai quan ens veuran, vull dir que... Bona hora, tota l'hora és bona. Exacte. Escolta'm, primera pregunta important i profunda. Com portes el confinament? Bé. Realment ens falta temps. Estem jugant tant, i no és broma, que cada dia fem un joc d'una manera o altra. O jugo amb la parella a jocs de taula, o juguem virtualment amb gent. Mira, vam fer una partida, un joc molt d'esplai, molt de lleure, que era el joc dels homes llop. Recordeu aquell joc de l'assassí que... Bueno, doncs, vam fer una partida d'això amb el WhatsApp i vam estar 8 dies jugant 19 persones. Ho dius de debò? Ho dic de debò. Vam estar 8 dies, 19 persones matant-se uns als altres. A la nit hi havia un mort, l'endemà havíem d'escollir votar qui era l'assassí. Els morts a dalt del cel ens vam organitzar per poder influenciar la Terra. Tot això en WhatsApp. Vam estar 8 dies que la xarxa era un arbor. I avui mateix tenim una sessió de joc de rol que estarem 5 hores jugant aquesta tarda. És a dir que es pot jugar i de fet juguem. I us dic, cada dia juguem alguna cosa o una altra. Ens falten hores per jugar, Tot i el confinament. Per tant, el confinament a vosaltres us ha afavorit la vostra activitat d'alguna manera. Bueno, saps què ha passat, Amadeu? Que amb el confinament hem descobert que podem arribar a uns públics que potser d'una altra manera no ens arribaven. És a dir, per veure segons quins tipus de joc o segons quines activitats, doncs t'has de desplaçar a un espai, t'has de desplaçar a una festa. D'aquesta manera, hi ha gent que des de casa, que no té opció de desplaçar-se pel que sigui, hem pogut arribar-hi, ens hem pogut veure, no? Ahir mateix, molt recient, ahir dissabte va ser el dia dels pètals confinats. Sí, això ho vaig veure a les xarxes. Ho vas veure, no? doncs, bueno, ens van demanar que si podíem fer alguna aportació i vam gravar un vídeo amb uns pètals que teníem per aquí jo a la terrassa d'una cosa que fèiem tota la vida, que era guarnir-nos els ditets i d'això. Doncs aquest vídeo l'ha visualitzat molta més gent que no pas si haguéssim fet un taller in situ de pètals confinats. No? És a dir, que el confinament ens està permetent arribar a molta gent que d'una altra manera potser no arribaríem. És a dir, que es tracta de trobar la part positiva de cada oportunitat. Perquè això del tema de jugar i del joc, nosaltres, les persones, és com una cosa que potser més que homo sapiens ens hauríem de dir homo ludens, no? Això ja... Hi ha un antropòleg holandès que es deia Withing, que ja va acunyar el concepte de l'homo ludens, l'ésser humà que juga. Home, nosaltres sempre diem que som el que juguem. Igual que en el seu dia es va fer famosa la frase som el que mengem, som el que juguem. I els pobles també són el que juguen. Amb això del confinament hem fet un inventari de les activitats que hem hagut de suspendre aquests mesos. Doncs en tota la federació hem hagut de suspendre més de 100 activitats i ajornar-ne més de 40. És a dir, Catalunya és un país que juga. Estem parlant d'activitats organitzades, és a dir, més de 100 activitats, 150 activitats que s'han vist afectades. Catalunya és un país que juga, perquè la gent de Catalunya juguem i seguim jugant, Confinats jo crec que juguen molt a les cases ara, molt. Sí, l'altre dia, fa relativament poques càpsules, vam entrevistar al Rafa Balaguer, del nostre amic comú Rafa Balaguer, i que, doncs sí, estaven jugant a la morra confinats via telemàtic, no? Tot i que havien establert normes, no? Però això de... Sí, també vam fer una partida, també.
Això de que juguem i que tal, al final és una actitud davant la vida o és una actitud o és una necessitat davant la vida? O les dues coses? Mira, les dues coses. Ara m'ha agradat. Les dues coses. Perquè ara posem un exemple gastronòmic que crec que és el que tothom entén. Hi ha gent que menja per alimentar-se i tothom hem de menjar per alimentar-nos, i hi ha gent que menjar és un plaer, menjar és una cultura. Doncs jugar passa el mateix. Jo crec que hi ha una part d'ésser humà que necessita jugar. Evidentment, quan ets infant i jove, aquesta part és una part dominant, però que no es perd al llarg de la maduresa, però en algunes persones aquesta part pot quedar una mica eclipsada. I en canvi hi ha altra gent que del joc en fem una actitud. Per tant, m'ha agradat aquesta aportació i l'agafaré. És una necessitat i és una actitud. Són les dues coses. Perquè, a més, en la vida el joc ho portem a tots els terrenys, des d'aquelles coses més banals i juguem per passar-nos-ho bé, a coses molt més transcendentals, no? De vegades observo que de vegades fins i tot la ritualística o els rituals aquells estan inserits a dintre del joc o aprenem a coses tan transcendentals a la vida com l'organització de grup, els lideratges, a perdre, que normalment ens passem la vida perdent, no? Doncs ho aprenem amb el joc. A perdre no l'aprenem mai, però bueno, ho domestiquem, va. Sí, totalment. Jo sempre dic que el joc és una escola de democràcia. Mira el que dic, és una escola de democràcia. En el joc aprenem a pactar, a respectar els pactes. Aprenem que les normes, tot i que són d'obligat compliment, poden ser modificades si és per millorar. Aprenem a dialogar. És a dir, el joc, els nens i nenes aprenen democràcia a través del joc. No hi ha cap millor ensenyament que a partir de les formes jugades. Després aprenem a relacionar-nos, evidentment, però a mi aquesta idea del joc com a escola de democràcia és una idea que sempre repeteixo i que estic plenament convençut. I això que dius dels rituals, també és veritat. Què ha sigut primer, el ritual i després el joc, o la gent ha jugat i ho ha convertit en un ritual? No ho sabem. Què va ser primer, el nen o la nena que llançava unes taves per interpretar el futur o l'endeví que llançava les taves i... Què va ser primer, no? El joc o el ritual? Hosti, no sabria... O amb dues coses. Amb dues coses neixen juntes, sí. Una cosa molt similar passa amb el teatre i la religiositat, no? Què és primer? El teatre que s'aplica a la religiositat, al ritual religiós, o a la religiositat i ens inventem la teatralitat per aplicar-la a la religiositat. Són d'aquells dubtes, amic meu, que mai sabrem, els misteris de la humanitat. O potser alguns els sabem, però ens els callem. També podria ser. Tu anirem parlant de... Tu portes un sac o una motxilla a l'esquena molt important d'experiència i d'experiències, i ara una de les darreres experiències que tu i altra gent heu engegat, després parlarem de l'anònima, del Llocus, etc. Ara m'agradaria parlar de la federació, perquè no fa tant anys que existeix, i que veu ser capaços d'agafar tota una gent que hi ha a tot el país i organitzar-los a partir de diverses, entre cometes, disciplines, no? I crear la Federació Catalana de Jocs, Esports i Deports Tradicionals. I aquí, primera pregunta. Esports i deports. Tot teu. Mira, seré molt breu. És qüestió d'agafar el diccionari. Esport és un anglicisme. La paraula llatina és d'esports o deports, que en català hi apareix en llibres medievals, hi apareix, per exemple, que el rei Jaume arriba a una ciutat i és rebut amb deports i balls i aquestes coses. És a dir, que el deport és una paraula ben llatina que significa això, divertiments, esbarjos, passar-s'ho bé sense cap finalitat. Aquesta idea passa, la paraula d'esport passa a Anglaterra. Ells, al segle XIX, són els que normativitzen totes les pràctiques aquestes, són els que mesuren les distàncies, quan ha de fer un camp, quan ha de passar una pilota, i tot això ens ho retornen a finals del segle XIX. De manera que a Catalunya conviuen les pràctiques lúdiques tradicionals o deportives amb allò que ens arriba tot nou d'Anglaterra. I conviuen els dos conceptes, esport com una cosa nova, normativitzada, que ens ve de fora, en deport, que és la pràctica tradicional de sempre.
En català es conserven els dos mots i, de fet, Pompeu Fabra recull els dos mots. L'exemple més clar és que hi ha molts clubs i moltes entitats deportives de principis del segle XIX que tenen el nom de port, l'Espanyol, el Real Club Deportiu, el Reus Deportiu, hi ha moltes entitats que tenen aquest nom i no és un castellanisme, és que el mot original és aquest. Amb el temps, la paraula esport han agafat dominança, crec jo, perquè als anys 70 algú va confondre i pensava que la paraula de port era un castellanisme i la va substituir per la paraula esport. I no és cert. Tenim ara els esports, són aquelles pràctiques regulades per federacions, bàsicament orientades a la competició, això és un esport, i deport són totes aquelles altres pràctiques que fem pel plaer de practicar-les, sense cap transcendència, ni en formats de punts, ni en formats de guanyadors ni de perdedors. Aquesta és la diferència principal. I en el joc tradicional, en el món del ludisme tradicional, tenim aquestes dues pràctiques. Tenim unes bitlles que estan federades, estan organitzades, i el sentit primer és la competició, i tenim unes bitlles que el plaer simplement és trobar-se i tirar amb uns amics o amb unes amigues. I són la mateixa activitat, té dos sentits diferents, un sentit competitiu i un sentit plenament recreatiu. Ens ha quedat claríssim. Jo faig de port, no? Quan jugo amb tu jo faig de port. Si tu no tens, fixa't tu que ara amb el confinament també ens ensenyat una cosa. Si tu no tens una fitxa federada, tu no pots fer segons quines coses. Per tant, fitxa federada és un esport. Si jo corro i tinc una fitxa federada, jo estic practicant un esport i per tant podré fer certes coses. Si jo corro per plaer de córrer i no tinc fitxa federada, estic fent un deport, no estic fent un esport. Això el confinament també ens ho ha ensenyat. Mira per on, una altra vegada. Sí, jo l'última fitxa federada crec que és de l'any 84 que va caducar. Va caducar. La meva. Jo la fitxa federada va ser de les bitlles que també va caducar. Sí, fa molt. Per tant, però ara ja ho tenim clar, ara anem a la federació. Qui agrupa, què feu, quina és la vostra activitat, com naixeu? La federació jo crec que és una de les coses, personalment, i puc dir-t'ho ara perquè ets amic, de les aventures més boniques que he pogut engegar a la vida. El 2015, Catalunya és convidada per la ciutat de Verona, un festival de jocs de carrer més important que es fa, que es diu Tocatí, és el festival més important de jocs de carrer d'Europa, i cada any conviden a un país. I el 2015 vam tenir l'honor que van convidar Catalunya com a hoste d'honor. I la Generalitat va dir, ostres, però és que el joc no està organitzat de cap manera. És a dir, tenim coordinadora de no sé què, federació de no sé quantos. Tots els col·lectius de la cultura popular estaven organitzats per coordinadores o federacions. El joc tradicional no. Aleshores, ens van encarregar, a la companyia de Jocs Anònima, que féssim una feina de prospectiva, d'inspecció també, què és el que hi ha en el país, i mirar d'ajuntar-lo tot. Ens vam adonar que som un país que juga, un país riquíssim, però que entre els jugadors i jugadores no tenien cap contacte. Cadascú feia la seva activitat totalment aliè de la resta. A partir d'aquí, Verona va ser un èxit total. Els italians es van sorprendre molt, perquè ells tenien una mica de por de, hòsties, que sou molt semblants a nosaltres, a veure com... I en canvi van reconèixer que la nostra varietat lúdica era riquíssima, els va sorprendre molt. I els primers sorpresos vam ser nosaltres, els catalans. A partir d'aquí vam decidir continuar treballant i ara podem dir que, i aquí, de veritat que deia, estic molt orgullós, hem aconseguit que, per exemple, les bitlles, que era una cosa molt practicada però molt dispersa, estan en un procés de convergència, estan en un procés de diàleg entre totes les entitats que juguen a bitlles. Hem aconseguit que les bitlles del Pallars, que estaven allà aïllades, jugant elles, descobrir-les i que tothom visualitzés que tenim una modalitat al Pirineu de bitlles excel·lents. Hem aconseguit que la morra, que era una activitat que es pensaven que només jugaven els pescadors de la Ràpita, ara són campions del món de morra. Hem aconseguit recuperar dos activitats que estaven perdudes totalment, que era el tir de fona, que a les Balears és molt potent. I aquí s'havia tirat a fona, s'ha creat una associació de foners catalans. S'ha recuperat una modalitat de lluita tradicional. Les lluites tradicionals són molt importants a Europa i al món. La gent coneixen la lluita asturiana, lluita leonesa, lluita canària. En canvi, a Catalunya hi havia una lluita que es diu lluita del bac, una modalitat de lluita que feia la gent de les Terres de l'Ebre. Doncs ara, a partir d'uns clubs d'arts marcials, s'ha recuperat una modalitat de lluita tradicional. I tot això ha estat gràcies al paraigües que ha fet la Federació Catalana de Jocs, Esports i Deports Tradicionals. És a dir, estem supercontents perquè hem permès
el bèlit mateix. El bèlit és una activitat que es practicava a Sant Narcís, es practicava a Anglesola i que gràcies a la federació és molt més coneguda. És a dir, estem especialment contents perquè hem fet una feina tant de consolidació d'activitats que ja estaven conegudes, a visualitzar activitats que estaven a territoris molt amagats del país i a recuperar pràctiques que estaven perdudes. És a dir, que tot això en 4 anys, O sigui que, sí. I el que farem, perquè estem molt contents del que estem fent, molt. Jo si no conegués la realitat, diria, el Víctor m'està venent el peix. Però no puc testificar que això és així, puc donar-ne fe. És fantàstic, és fantàstic. A veure, no tenia el detall de la dimensió, perquè el meu contacte amb la federació i amb vosaltres és sempre puntual, no? Però sí que sempre ja des del primer moment vaig veure aquest dinamisme de creixement i que impulsaria, no només agruparia el que hi hagi, sinó que acabaria impulsant coses noves, que al final ha de ser la feina d'una federació. Jo us convido que mireu la web de la federació, ara que tenim web, i que veieu una pestanya que diu En confinament. Hem fet una cosa molt xula, que és, hem explicat cadascun de les nostres activitats, les hem explicat confinades, des del punt de vista del jugador, de la persona, de la jugadora. I aquí pots trobar testimonis d'això, des de la lluita del bac, a la morra, a les baldufes, al bèlit. Us convido que mireu a la web de la federació, busqueu la pestanya que diu En confinament i trobareu 9 vídeos explicant 9 modalitats com ho estem vivint el confinament. I és molt divertit. Per tant, d'alguna manera, el confinament a vosaltres també us ha permès una cosa que està permetent a molta gent i que jo penso que hem de posar en valor, perquè no tot és negatiu. És a dir, jo sempre dic que de tot, quan no ens van les coses bé, normalment aprenem, però en aquest cas també ens ha donat aquesta oportunitat de que quan el nostre dia a dia no ens ho permet, en aquest cas ens ha permès explicar-nos d'una manera que i a més explicar-nos al món, que normalment sempre acabem explicar-nos mirant-nos al malic quan ja ho sabem, no? Explicar de cara en fora. No, aquest dinamisme, això que dius tu del confinament, per exemple, és això. Si es suspenen 19 partides de bitlles del Pallars i només ho saben ells, hòstia, mira, hem suspès això i ja està. Però en canvi, si ho ajuntes tots, dius, no, és que tots plegats hem suspès 150 activitats. Vull dir que, Déu-n'hi-do, i som els primers sorpresos, de vegades, del que anem veient. Sí, és així. I ara canviant torno a posar mà a la motxilla que portes a darrere a l'esquena i em surt una cosa que jo li tinc una estima especial, que es diu la Companyia Anònima de Jocs, o ja no sé com us dieu, perquè Companyia Anònima de CIA, no sé què... Quin és el nom? Companyia de Jocs l'Anònima, però és igual. Companyia de Jocs l'Anònima, on tots els que hi pertanyen són col·legues o amics de moltes aventures al llarg d'aquests anys i que estic veient que, no sé si és com a companyia o que vosaltres individualment esteu llançant constantment missatges sobretot a Facebook. Jo us he anat seguint per Facebook, el Miqui Ménez és una mena de productora audiovisual que està constantment llançant jocs. L'altre dia ens va ensenyar, doncs, per dir-ho d'alguna manera, el Bèlit ens ensenya jocs en un minut. És a dir, està fent moltes coses. L'Òscar Garcia també, tu també. Tots esteu allà com apretant molt fort, aprofitant aquesta oportunitat que dèiem que ens dona el Covid i aprofitant aquestes eines que fins ara, bueno, sí, les utilitzàvem per dir que m'agrada, retuito, no sé què, i ara resulta que s'ha convertit en el nostre carrer. No ens agrada que sigui el nostre carrer, però és el nostre carrer actualment. Explica'm una mica qui és l'Anònima. Sí. A veure, l'Anònima, tu ho has dit, som una colla d'amics i amigues que ens vam constituir amb la voluntat, doncs, diverses voluntats. Una d'elles és això, donar sortida, canalitzar iniciatives personals que si Víctor Baroja fa una cosa, Òscar Garcia fa una altra, aïlladament no té sentit, però que amb un paraigües legal, que et dona força de visibilitat i capacitat d'interlocució, doncs, millor que millor. I aquí vam anar a petar a crear una associació. I a partir d'aquí, doncs, les iniciatives que veieu per les xarxes, doncs, és això, coses que jo faré això i ho llença, algunes coses que sí que són estratègies. Per exemple, això que comentàvem dels pètals en confinament, doncs ara hem creat uns vídeos
que diem juguem amb joguines verdes. Això arrenca de l'escola d'estiu, que vam fer uns tallers de joguines verdes. Clar, aquell taller va arribar a 20 persones. Amb això dels pètals confinats i les joguines verdes ja en portem més de 800 visualitzacions, el que deien de l'avantatge de la tecnologia, en aquest cas, no? De les xarxes. Aleshores, sempre hem tingut molt clar que havíem de ser generadors de continguts. I les xarxes, ara el que tenim és més temps per fer més coses a les xarxes, però les xarxes sempre les hem tingut presents. L'únic que ara, clar, ara estem a casa tot el dia, tenim temps d'anar penjant més coses. Però la formació ha estat una clau també de la nostra acció, no? El tema de... Una de les raons per les que vam constituir l'associació va ser recuperar les escoles d'estiu que organitzava la Generalitat, les famoses PESCAT. Aquelles pescats de Llívia. I Horta de Sant Joan, que eren les de jocs. En allà va ser on ens vam conèixer, vam convergir tots en una FESCAT de jocs. No? Aleshores, a partir d'aquí, quan la Generalitat va decidir acabar amb el model de FESCAT, vam dir, ostres, nosaltres creiem que això era molt bo. I vam optar a parlar amb la Generalitat i nosaltres volem continuar el model de FESCAT, però fent-ho itinerant, canviant algunes coses i tal. És a dir, que ens vam conèixer ens vam unir per una clara voluntat de divulgació. Som una entitat molt, molt divulgativa. És una feina de recuperació, divulgació. Això és una cosa que sempre jo, per exemple, he valorat molt de vosaltres, que no sou unes persones que us ajunteu per jugar i gaudir propi, que també, perquè és així, sí, no. Però sobretot sempre heu tingut aquella vessant de transmissió que al final és el que ha de ser la tradició, no? I nosaltres, que ara aquesta transmissió d'alguna manera es va trencar, vosaltres recupereu el paper de ser transmissors i sou aquella baula perduda, us heu convertit en la baula perduda que ens transmeteu a nosaltres tot això. I això sempre ho he posat com molt, molt en valor. Digues. No, és que jo crec que una cosa, ara pot sonar molt, molt, molt pedant, però és que nosaltres el que tenim molt clar és que gaudim compartint. És a dir, pràcticament tots venim del món del lleure. I ara trenco una llança a favor del món del lleure associatiu, no? I tenim molt clar això del compartir és vida. Ho tenim molt interioritzat. Aleshores, nosaltres gaudim, compartim. Qualsevol descoberta que fa qualsevol del grup, ostres, mireu què he trobat, no? I de seguida ho comparteix. No hem sigut una gent que ens hem dedicat a guardar-nos-ho. I som molt presents i molt actius en congressos, en associacions internacionals. Pel fet aquest, de compartir, de donar a conèixer allò que ens estimem. I amb això gaudim. Clar. I, a més, doneu un pas més enllà, quan deies dels campus d'estiu, i us lieu la manta al cap i feu una cosa que es diu iocus. Això també és una de les coses xules que estem fent. Escolta, però el iocus, què passarà aquest any? Perquè, clar... El iocus és una fórmula que hereva de la FESCAT que organitzava la Generalitat. Nosaltres creiem que és una fórmula, és una immersió durant una setmana al món del joc, 100%. O sigui, des que ens llevem fins al moment de dormir, que sol ser molt tard a la nit, estem jugant, no? I a més, però jugant amb molt de rigor. L'any passat, l'edició que vam fer l'any passat, ostres, vam optar per fer una edició que vam venir gent de Galícia, de la Rioja, de l'Aragó, per contrastar els jocs que jugàvem als Ibers, no? Vam anar al poblat Iber de Calafell. Bueno, va ser una experiència extraordinària. És a dir, portem gent, no està de dir-ho, els millors a cada àmbit. Tu vas participar un any. Gràcies. Era aquella que no volia ningú, no? Bueno, per això tanca el micro i t'ho explico. No. No. Crec que hem aconseguit ser un espai de referència fins i tot pel món lúdic de fora de Catalunya. A València volen copiar la idea, a Astúries també estem parlant de fer un iocus. És una immersió en una setmana viure el joc al 100%. I això ens ha permès també anar creant una xarxa d'alumnes que han anat passant per l'escola d'estiu, però nosaltres volem fer un espai que la gent s'ho passi bé, però sobretot l'efecte multiplicador. Que qui vingui a l'escola d'estiu, quan torni al seu lloc, sigui una escola, sigui un menjador, sigui un esplai, torni amb la motxilla carregada d'idees i sobretot amb una sensibilitat cap al món del joc. I això ho hem aconseguit ja fa molts anys, que per arreu de Catalunya vas veient iniciatives que dius, aquest va passar per l'escola d'estiu, aquesta és alumne nostra, no? I jo crec que és el llegat més important, que hem anat creant
un pòsit, un seguit de gent que són militants del joc, i que l'escola d'estiu és un punt de trobada, on sempre, des del punt de vista organitzatiu, ens obliga això, a pensar continguts, a portar gent bona, gent que ens aporti, a nosaltres també, no? I aquest any què farem? Doncs nosaltres estem treballant amb la perspectiva de tirar-la endavant. En principi és l'última setmana d'agost, ja veurem en quina fase estem de l'última setmana d'agost, però estem parlant amb portuguesos, estem parlant, perquè hi ha un agermanament en Portugal que aquest any 2020 havia de ser important i estem treballant-ho. Ja t'avanço que al DAO vindran portuguesos aquí. Aleshores, amb aquesta línia de proximitat, d'iberisme, no? Són les perifèries d'Ibèria, ens estem trobant, i l'escola d'estiu havien de venir castellans lleonesos, explicant-se també la seva riquesa lúdica. Sempre, l'eix vertebrador sempre és un joc tradicional català, però ens agrada també posar un contrast amb altres realitats lúdiques, no? En principi tenim l'horitzó de fer-lo. Si no poguéssim fer, tenim diverses alternatives, que una és fer un cap de setmana llarg a la tardor, no serien una setmana, sinó serien 3 dies, un cap de setmana llarg a la tardor. Evidentment, la fórmula virtual també la contemplem, però clar, ens perdríem moltes coses, Amadeu. Per exemple, una de les salses de l'escola d'estiu, i ara que se m'interpreti bé, són les nits. Les nits, quan després de les 12 de la nit d'haver estat jugant tot el dia des de les 9 del matí, la gent veus que no té ganes d'anar a dormir i t'apareixen en pijama amb un joc sota la taula i a què juguem, no? I després, si portem jugant 12 hores, deixeu respirar. No? Però és que a la nit, amb la bossa de patates i amb el pijama, aquesta vivència, que no la tenim programada a l'escola d'estiu, és el que la gent després recorda. És com a les colònies la nit a la tenda de campanya o a les lliteres. Sí. I això és el que ens dona l'escola d'estiu, que no dona cap altra formació. Si perdem això, podem fer una escola d'estiu virtual, però clar, ens perdríem el joc en pijama, que torno a dir que no es malinterpreti, el joc en pijama aquest. Tot i així veig que també contempleu que a lo millor potser serà... no hi haurà més remei, per dir-ho d'alguna manera. Sí, no som amos nosaltres del nostre destí. Som optimistes, som optimistes. I en el moment que es planteja també que hi haurà pla B, això ja demostra optimisme en el sentit de que, malgrat tot, jugarem. Malgrat tot, jugarem. Però no l'hem anul·lat nosaltres. És a dir, si l'anul·len serà perquè externament algú diu que no la podem fer. La nostra voluntat és fins a última hora, aguantar la idea de fer-la presencial i amb el concepte que tenim. I si no, doncs això, la farem semipresencial, una trobada online i després un cap de setmana de 3 dies. Però és que dius tu, malgrat tot, jugarem. Exacte. Escolta'm, que això quasi bé és una màxima que ja, malgrat tot jugarem, queda molt bé, no? Perquè quasi bé estem acabant l'entrevista perquè portem quasi bé 30 minuts. Hem de dir que amb el Víctor podríem estar hores, amics de Virus Popular, és que no ho sabem les hores que hem arribat a conversar. No ho sabem. I les que ens queden, i espero que ens en quedin moltes. Jo sí que et demanaria, ara et faré el repte, el challenge. Vinga. El challenge. Que ens ensenyis un o 2 jocs, spam, d'aquests que podem jugar sense res. Sense res? Sense res. Ai, que té futur. Per exemple, la morra és aquell joc que pots jugar sense res. És que la morra és el gran... És el que anava a dir, m'ho poses molt difícil, perquè la morra... O amb alguna cosa, amb algun utensili que tinguem, una cosa que tinguem tothom. No, mira, el que et deia, ara hem descobert el joc aquest de l'assassí o dels homes llop, que l'hem descobert ara. Vull dir que es pot jugar des de WhatsApp, o es pot reunir en una pantalla 20 persones i jugar a l'assassí com havíem jugat sempre. I la dinàmica per WhatsApp com és? Exactament la mateixa? Sí. No, la dinàmica per moment, sisplau. Molt ràpid, sí, i és molt pràctic. La dinàmica per WhatsApp és, hi ha un màster, com el joc dels homes llops, hi ha una persona que dinamitza i que atorga uns rols, els llops, l'endeví, els diferents personatges, els vilatans. Llavors, durant el dia, la gent es va enviant whatsapps i a 2:45 de la nit, és l'hora que vam fixar nosaltres, de 2:45 a les 10 la gent vota qui creu que és el llop. Qui creu que són llops. I votem per WhatsApp. Els dinamitzadors van fent la llista i a les 10 de la nit diuen s'ha matat en aquesta persona. Us he de confessar que a mi em van matar la primera nit, és a dir, que jo no vaig tenir opció de fer res. Aleshores, et maten la primera nit i, si ets vilatà estàs mort, i si és un llop, que l'objectiu del joc, us recordo que és identificar els llops,
Si ets un vilatà, doncs te'n vas al cel. Durant la nit els llops es van reunint també per WhatsApp i l'endemà, a les 10 del matí, ens diuen aquesta nit els llops han atacat i han matat a no sé qui. Doncs ja tornem a estar durant el dia amb tot el debat de qui creus que és, qui no és. Bueno, i així, et dic, eren 19 persones, van guanyar els llops, que no els vam identificar, van polir a tots els vilatans i vilatanes, i va ser una experiència extraordinària, perquè no pensàvem pas que donaria tant de contingut, tant de joc. Estàvem tot el dia, jo que no sóc un penjat del mòbil, tant tot el dia, i què diu aquest, i què diu aquesta? Hosti, vols dir que no és... Mira, aquest ha votat aquest, no? Vols dir que tal... Bueno, un joc fantàstic, el joc dels homes llop, jugat amb WhatsApp. Molt divertit. Doncs ja veieu, el Víctor podria explicar-nos jocs i jocs i jocs diferents, no pararíem mai, però la nostra entrevista acaba aquí perquè... Deixa'm dir una cosa. A falta de molt espai, també tenim les miniatures. Mira quina baldufa més cuca. Home, és que tu tenir coses petites que a casa també pots jugar, o un bilboquet o cloc-cloc, també en miniatura. Sí, senyor. Vull dir, escolta'm, podem tenir coses petitones a casa, no? Que veieu com estem tots d'espai. La baldufa... I funcionen, La baldufa com a concepte de joguina, ja per anar acabant, estaríem parlant probablement de la joguina més universalitzada i més antiga que en tenim coneixement? Sí, sens dubte. Sens dubte. Es troba a totes les civilitzacions, amb tots els materials, i cadascú fa la baldufa amb el material que té al voltant. Nosaltres la fem de faig, de boix, altres la fan de bambú, del material que tens més a prop. I aprens les formes, cadascú pren les formes que li suggereixen. La consigna és que balli dreta, i a partir d'aquí veure com tot el món ho resol de maneres diferents. Però volia ensenyar això perquè, en un pis petit puc tenir elements de joc petits. Exacte. Escolta'm, amics de Virus Popular, deixem aquesta entrevista aquí. Ja veieu que el Víctor Baroja té corda per hores no ens l'acabaria, perquè a més és una persona que acull i es fa que estiguem bé. I això, en aquests moments, també és collonut. Víctor Baroja, moltes gràcies per haver atès... No sé si les càmeres, els micros, perquè clar, això ja és els ordinadors de Virus Popular, i ens trobem, no sé si al carrer aviat, però sí que ens trobarem virtualment segur ben aviat. Víctor Baroja... Vull agrair-te la feina que fas també de divulgació, de compartició, que és el que diem. És una cosa que compartim, ens trobem a gust compartint, ens trobem a gust divulgant, i aquí ens trobarem sempre, segur. Doncs moltes gràcies, i ho deixem aquí, i ja sabeu, amics de Virus Popular, la nit demà, una altra càpsula amb més continguts. Gràcies, fins demà. Perfecte, sí, endavant. Ai, que maco! És el Si Quiero. És un Si Quiero virtual. És el primer Si Quiero virtual que dic, tu. Hòstia.